sabien ni què feien. I això, com a conseqüència, tenia que al no tindre una base comú per a començar per alguna cosa, pues anàvem dia a dia, pues teníem molts problemes i anàvem creant una base. I això durant el primer any, per almenys, va ser molt fotut perquè estàvem ahí com una miqueta perdudes. Després ja, el segon any, pues ja teníem una miqueta més d'idea i començàvem a tindre les coses més clares, però encara no tenien les coses del tot clares, no? I ahí ja va començar l'agressió més forta a la punta, o sigui que tampoc teníem una base molt ferma quan ja va començar l'agressió molt forta a la punta, que ahí sí que era un ritme molt tens, com per a sentar-te, reflexionar, anar valorant, avaluant, no n'hi havia temps, anàvem molt reaccionant dia a dia en vegada d'estar reflexionant què és el que fèiem o què volíem fer. I els problemes que teníem, pues, les veïnes, ahí sí que ho parlem en l'article, que les veïnes ens van cridar com a ferramenta i elles havien fet una idea de lo que volien de nosaltres i no havien comptat en que eren persones i que tenien gossos i que volien fer concerts i que ens agradaven els nostres de festa i que igual arribàvem a les 7 del matí ahí i nosaltres pues sí, ens havíem anat ahí a l'horta però pues no tenien en compte que els gossos no podien xafar l'horta, pues tampoc, no sé, es van trobar com que era gent molt conservadora i era de... sí que era ahí pues com un xoc